imatges tenim. Bon dia. Hola, bon dia. Ui, bon dia. Home, com està malament. Els puc ajudar en alguna cosa? Sí. Sí. Sap com fer un referèndum vinculant? No. Doncs res, ja anem mirant. Sí, jo d'allò. Què? Hi ha alguna que et faci el pes? No sé. És que sense paperetes a dins, totes em semblen força lletges. A mi m'agrada aquesta. A veure el preu. Doncs res, ens quedem les de metacrilat de tota la vida. No ens barallarem pas per això, ara. Sí, tens raó. Ja ens barallarem per alguna altra cosa. I aquesta també ens l'emportem. L'urna funerària? Sí. Si les coses van malament, la necessitarem, perquè la CUP ens matarà. Ai, va, digui l'estar. Una mica de respecte. En voldrem 8.000. Ara mateix necessitaran bossa. No, que les cobreu els 5 cèntims. Ja les portarem a la mà. D'això... això ho pagues tu, no? Que ets el conseller d'Economia. Sí, home. Això ho paga tot el govern. Home. Aigua! Aigua! La fiscalia! Hòstia! Ho sabia. Esteu comprant urnes per referèndum. Urnes? Aquí? Però si això és una floristeria. Deixeu de perseguir els empresaris. Paranoics. Només estem comprant geranis. Sí. Ens apassionen les plantes. Sí. I com diu que es cuinen aquests geranis? Reguen. Reguen. Aquests geranis? Justament per això serveix aquest forat. Oh! Regar. Oh. Molt bé. Que modern! Veus que bé? Molt bé, fa molt maco això. Està molt bé això. Sí. Perquè quan tires l'aigua el cola per aquí, no? Sí. Mira, veus com... sí, molt bé. Doncs escolta, em sembla que... aquests fiscals em tornen boig.